Aquest és el cas de l'Abderrahim i la seva dona, que ja fa uns mesos que van ocupar aquest pis de Can Bassa, un pis que està en mans d'una entitat financera. Aquest dimarts estava previst el primer desnonament de l'any a Granollers i una vintena de persones s'han aplegat al carrer Urgell per impedir-ho. L'afectat s'ha mostrat preocupat, ja que és la segona vegada que intenten el desnonament i lamenta que amb els seus ingressos no pot pagar el lloguer d'un pis. Hemos intentado de buscar un piso de alquiler y no he conseguido. Y al final me ha entrado un piso de ocupa y ahora me lo van a echar y no tengo dónde ir. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha volgut donar suport a l'Abderrahim i a la seva dona i demana que es compleixi la nova llei de mesures urgents de l'habitatge que es va aprovar pel govern el passat 31 de desembre. Marca que el propietari té l'obligació d'oferir un lloguer social, encara que hi ha una sèrie de circumstàncies que tindrien que analitzar si aquestes circumstàncies es donen. Jo crec que preventivament aturar el desnonament per poder analitzar amb tranquil·litat si el Banc de Sabadell té l'obligació d'oferir-les lloguer social o no, crec que mereix la pena abans de prendre una mesura que després serà irreversible, no?, i que es deixarà al carrer. I sé que però si és una persona que no té forma de garantir el seu dret a l'habitatge d'una altra manera, que estan en aquest pis, i per tant jo li dono el màxim suport. Diferent seria que la persona estigués fent mal a algú altre, no?, però en realitat qui l'únic que està patint algun negatiu és una entitat molt gran que té molts diners, que té molts beneficis i que, per tant, no ens hem de ficar del seu costat. No? Hem de donar suport a la gent que més ho necessita. El desnonament estava previst per a les 12 del migdia, però anaven passant les hores i no ha aparegut cap agent judicial. Després de moltes trucades s'ha ajornat el desnonament i es comunicarà una nova data per escrit a l'afectat.